I've been holding you down. Un aprenentatge servei en el col·le que és un APS en el que donem una ajuda a la societat que necessita sang i de passo, ja que estem aprenent nosaltres, hem après sobre la sang i ajudem a persones que ho necessiten en tot el món. I'm feeling order in ways I could never explain. It's getting harder with time, the way you play in my mind. No matter what I do, I'm always thinking you. I can't help but say I'll always feel this way, 'cause I love you. You want me to be when every day feels the same. I'm always taking the blame. En el projecte APS ens hem ensenyat la funció de la sang en el nostre cos. També s'ha beneficiat a les persones que tenen càncer, a les que han passat un accident, etc. I hem après assignatures més divertides, com per exemple matemàtiques, naturals, valencià, castellà, plàstica. De tot aquest projecte, a mi m'ha semblat més interessant saber noves coses de la sang, entendre noves tècniques d'estudi i saber convèncer a la gent.